lo del Quijote Hidalgo era això. Tenien dret a portar espasa. I una altra cosa que volia dir que tu havies dit. T'imagina que hi ha com un mort de fam, no sé què. No, perquè el meu apellido és Cardona. I... És un apellido de noble. Ah, sí? Ho vas buscar, I tinc escut i tot. Hòstia! Vols que ho busquem? Va, busca-lo. I és més, m'agradaria que l'escut eixe l'imprimiren i te'l posares així un dia. Me'l posarà ahí darrere, Sí. al costat del balset. És apellido de noble. O sigui, Escudo... tu, per exemple, fa 400 anys o 500... Segur que pegava palisses a gent. Clar. Mira, és este. ¿No el veus? Que xulo. En tres cardos estos borriqueros, d'ahí ve Cardona, i troba que ve d'una família francesa. Posa Pérez. Vale, ara buscaré. Espera que canvi d'escena perquè a veure si posa Pérez i les escenes que has dit tu eròtiques i tot això. Que eròtiques. M'ho estic inventant. Cabró. Vale, a veure si Pérez, que la gent pensarà mal. Pérez no, Pérez els troba que no, però vaig a buscar-ho. Escudo apellido Pérez. Mira. Pues sí que tens... El meu mola més. Hòstia, mola molt. El teu sí que és medieval, cabró. Total, El teu és medieval. És com un arbre, que és el que van tallar així. Sí. I l'altre... A vos si Pérez ve de pera? Hòstia, té raó. Però això és un... Va, te ho jure que ho busque, Pot ser. Te ho jure. A veure si Pérez... ho buscarem més paciència a vos si Pérez... Mira, origen, apellido Pérez. No, sí. ¿Cuál es el origen del apellido Pérez? Deriva del nombre de Pedro más Ez. Ve de Pedro. Que significa hijo de. Entonces, sí? Eres hijo de Pedro. Clar, és que els Ez... Bueno, no, jo soy de mon pare. No, bueno, però en l'antiguitat degués de tindre Ja. a uno que li digueren Pedro i era ton pare. I era ton pare. Però és curiós, tio, lo dels cognoms. O sea, que això és tipo, hijo de Pedro és com Mohamed, hijo de Dios. Que és No, el Ez és molt paregut a lo que passa en Islàndia. Que tots acaben... Espera. No, una secció de nombrología en Islandia. Nombrología en Islandia. Vale. Con José Cardona. Bueno, quasi tot la gent que ve de vikingos i d'Islàndia dona compte que els apellidos és no sé què, no sé quantos són. Perquè això vol dir hijo de, saps? Són, claro, hijo. Clar, tu el poses un nom, per exemple, Toby. I després... Això és de gos, col·lega. No, però tu tens un nom que tens Toby, no sé què, no sé quantos són. El teu apellido és Toby Tomison. Entonces el teu fill no tindrà Tobison, sinó tindrà Tomison d'apellido. Per què? Perquè ve... Algú ho ha entès? No, en realitat és... Mira, el meu fill no es diria Cardona, es diria Joseson. Per què? Perquè és el meu nom. És fill de José. Vale, ja t'entenc. És el mateix que Ez. El que passa que al final ja el Pérez ja s'ha convertit en una cosa que no això, però en realitat els fills d'un Pedro es dirien Pérez, d'apellido. És igual que els cognoms de... I tu has conegut a molts vikingos? Tots els dies. Tots els dies conec a un tu vas ahí al gimnasio. Good morning. How are you? Sí que veig gent que ve d'allà. Ja. No, que va. Jo què sé, tu m'ho dius, pues... Vikingo, no he conegut un vikingo en la vida. No, que va. No, d'Islàndia, no. Vols que anem tu i jo per allà a buscar a gent que mos conte tot el tema dels noms? Tot el tema dels noms, però per què? Si ja ho he contat jo en les seccions, en les múltiples seccions. Este podcast vaig a posar-li val 34 multiseccions. Està molt bé. Multiseccions. Hòstia, molt bé, bona paraula, tio. Serà així. No vaig agafar-me el cap en el títol. Molt bona idea, tio.